Les informacions que nosaltres tenim en aquest moment és que ha hagut un canvi per part del Partit Popular coincidint amb l'entrada del senyor Bauzá i que sembla que no hi ha la voluntat de que aquesta llei arribi en el Parlament, perdoni, en el Ple. Nosaltres demanem efectivament que sigui el Ple on resideix la sobirania de tots els ciutadans que decideix si aquesta llei surt o no surt. Si el Partit Popular vol votar en contra, té tota la seva legitimitat, però que no pugui seqüestrar el debat que t'ha de venir al Parlament damunt d'aquesta llei. I efectivament pensam que el Partit Popular té pocs arguments a votar en contra d'aquesta llei perquè és una llei en la qual se va comptar amb ell des del principi, quan ja teníem el document pactat amb moltes entitats socials, amb el col·lectiu de dones, entre ells aquest col·lectiu, gent afín políticament a el que podia ser la dreta social de la nostra comunitat autònoma, i sempre el senyor Pastor i la senyora Llinàs se van mostrar partidaris que aquesta llei se pogués debatre i no tenien definit el vot, però sempre deien que en tot cas no seria un vot en contra.